partit especial el dels setzens de final de la Copa Catalunya. El Club Futbol Sala Molins 99 rebia a tot un segon B, el Manresa, tercer classificat a la categoria de bronze del futbol sala estatal. L'equip visitant va començar dominant en els primers minuts de joc en un poliesportiu de la Sínia que es va tornar a omplir. Víctor Sant Martín va estar inspirat per evitar que els manresans es posessin per davant. A poc, però, els homes de Jorge Rubio van anar equilibrant les forces fins a arribar el moment de fer-se amb el domini. Sergi Areny va estavellar la pilota al pal amb 0-0 al marcador. Poc després, el mateix Areny va encertar per aconseguir l'1-0. El Molins donava la sorpresa. El gol va donar-li confiança a Molins 99 que, estant a tercera, no notava la diferència de jugar contra un rival una categoria per sobre. Tot i això, en una jugada polèmica, el Manresa va empatar. Era el primer dels tres gols de David Muñoz. Els molinencs es van queixar reiteradament d'una falta sobre el porter local. Abans d'arribar a la mitja part, però, Marc Montaño va posar per davant el seu equip. El Molins 99 guanyava tot un segon B, donant la sorpresa al descans. La segona part va ser molt més igualada del que el marcador final pot donar a entendre. El Manresa, això sí, es va mostrar més contundent. José Antonio Calvo va fer l'empat a dos. Sobre el minut 30 de joc, David Muñoz va resoldre el partit en dues accions gairebé consecutives. El primer gol va ser mitjançant un gran llançament de falta i el segon va ser amb una bona definició amb la cama esquerra. A partir d'aquí, el Molins 99 va fer un pas endavant per intentar la remuntada. Els molinencs van tenir diverses ocasions molt clares per anotar, però no les van aprofitar. Amb l'equip local jugant de 5, els homes de Jordi Rozas van aconseguir fer dos gols més, ja a les acaballes del partit. El resultat final, 2-6, va ser un càstig excessiu pel Club Futbol Sala Molins 99, que va plantar cara en tot moment. Saludem a l'entrenador del Club Futbol Sala Molins 99, en Jorge Rubio, després d'aquest partit de Copa. Jorge, bona nit. Bona nit. Un partit 2-6 contra un Manresa segona B, a més un dels equips capdavanters de segona B, però tot i això el resultat no reflexa el que s'ha vist al terreny de joc. No, ni molt menys. Ens hem posat per davant, la mitja part hem acabat la mitja part guanyant. Ha estat un partit molt igualat, molt igualat, i bueno, al final, jugant de 5, hem tingut un error que hem fet falta i al 10 metres ens han ficat al cinquè. Quedant res i quedant 15 segons s'han ficat al sisè. O sigui que ni molt menys ha sigut una passejada del Manresa. Han vingut aquí, han competit, bueno, i se n'han portat allà els punts. Nosaltres, quan anàvem 2-4, jugant de 5, hem tingut les oportunitats per poder empatar o apropar-nos. No han entrat i ells s'han matat. Per emmarcar, però, sobretot la primera part de l'equip. Per? Per emmarcar. Molt bona la primera part. Sí, la primera part, bueno, hem tingut també coses a millorar. Però sí, en ocasions jo crec que els hem guanyat, també el resultat. Però bueno, ens ha costat, ens han pressionat a dalt molt individual, ens ha costat bastant. Però bueno, a trossos hem anat sortint bé i hem creat ocasions. Ells, les úniques ocasions que quedaven eren de pèrdues nostres, d'errors nostres. Però sí, la veritat és que estic molt content amb la primera i amb la segona. Han estat potser les individualitats el que han decantat la balança a favor del Manresa? Ho dic perquè sobretot un jugador, el Muñoz, el David Muñoz, ha marcat dos gols que han estat potser el moment en què s'ha trencat el partit. No sé qui ha marcat els gols, quin ha sigut el tercer i quart. Sí, el Muñoz, el tercer i quart. El mateix. Bueno, jo no ho crec, eh? Són joves, són bons, juguen bé aquí, però no tenen unes individualitats. Hi ha equips a la Lliga que crec que tenen individualitats més, que poden decidir més un partit. Jo crec que ha sigut els errors. Hem tingut potser més errors o els mateixos, però ells s'han aprofitat. I nosaltres no hem pogut aprofitar, només hem marcat dos gols a casa. És justet, és justet. Ja per acabar, Jorge, la Copa m'imagino que s'emmarcava com un premi pel teu equip, la feina feta a la Lliga. M'imagino que és així, i ara què us espera en aquesta lliga? Perquè teniu aquesta setmana de descans, després on marxeu. Quin és el context on està ara l'equip? Bueno, està pitjor del que volíem a principi de temporada. Hem encadenat una ratxa de resultats no molt bons. També hem jugat ja amb molts de dalt. Però bueno, la idea és que estem entre els que tenen 20 i escaig punts, estem a baix de tots. Però clar, guanyant 3 o 4 partits et pot posar 6è. El descens el tenim molt lluny i ara lluita per quedar el més amunt possible. Intentar guanyar cada partit i a veure què surt. D'acord, Jorge, moltes gràcies. A vosaltres.